Jo crec que aquesta és la gran novetat i suposo que això és un destrempament per molts dels que esteu aquí. Fins ara ha sigut realment difícil aconseguir l'ajuda mèdia, però una cosa que s'ha arribat a la conclusió a l'agència, la senyora simpàtica amb la qual m'he de portar bé, i és que tenen molts dossiers que fer aquest procediment que us he explicat. I per tant, cada vegada que s'envia aquest dossier, com que tothom està en igualtat de condicions, s'ha de valorar. O sigui, tu no pots dir que un dossier és dolent abans de llegir-lo. Ho has de fer. Per tant, cada entry, cada online que s'ha de fer, ha de passar per valoració. Per tant, és funcionari, és temps d'un expert, és temps de valoració. Una altra cosa és l'escala de punts, si afavoreixen aquells que m'heu seguit en altres sessions, en els països petits, els països grans, si jo tenia més drets, que jo vull con un Julio Medem, i si le dan a este que no tiene un Julio Medem. Aquest tipus de coses. No estem parlant de contingut, estem parlant de la feina per se. Els de l'agència han aconseguit que a mig programa les regles del joc del single project canviessin. On fins ara es demanava una prova, i repetim, per aquells que coneixeu el programa, que sigueu europeus, que tingueu base en un territori mèdia, que sigueu independents, que no estigueu, que no estigueu participats en un 80-85% per una televisió. Això és molta independència, no? O molta mini-independència. Tot això ho compliu, que tingueu un treball produït i distribuït de manera majoritària o minoritària i amb títols de crèdit a la pantalla, com a productor delegat, i que estigui distribuït en el territori nacional en els darrers, des del 1 de gener del 2013 cap endavant. Això era el que em deia abans. Ara, un any més tard, és des de la prova de distribució del 2014, del 1 de gener del 2014 cap endavant, però la prova ha de ser internacional en un altre país que no sigui Espanya. Pot ser el món, no cal que sigui europeu. Per tant, Sud-amèrica és un bon guinyo. Això posa en el territori dels... Això és per tothom, pels 28 territoris. Això li passa en l'espanyol i en el lituà. El que passa és que la situació de l'espanyol sempre és bastant més complicada a l'hora d'accedir i col·locar a fora el seu producte. Amb altres paraules, on fins ara ens enfrontàvem sempre amb un usuari petit que anava amb el seu projecte previ, habitualment un documental, Rato Robot, amb TV3, sí, que m'ha passat TV3, ja no serveix. Et serveix, evidentment, però per passar l'examen d'elegibilitat et demanen que ho hagis tingut un distribuïdor, un broadcaster, si és televisió, o és un theatrical, si és cine, tots dos, si fos en doble format, o inclús un VOD, per què no, perquè comencen a jugar fort. I aquí és una porta d'escape, que jo intento derivar tota la gent en els nous operadors, tipus Netflix, etc., perquè ja em comencen a comptar, que ha sortit fora, perquè si no, no jugues. I això fa que els petits locals, allò que dèiem, quan teniu un projecte com detecteu que és europeu, no pugueu accedir-hi. Primera novetat important, rotunda. Això és, de cada dos, uno va fuera. Què es logra amb això? Que el nombre de dossiers baixin. Per tots els països, per tots els funcionaris que fan cada país, perquè trobaran menys feina a fer. Pum, pum. Perdona, ara és... Sí, espera. Tele, sales de cine no compten, però... No, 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 una prova de distribució internacional. Clar, si tu tens una experiència, del teu currículum, tu el que has fet sempre és documental per televisió, el més probable és que tinguis TV3, però et demanaran que s'hagi vist a la televisió finlandesa. Uh-huh. I ho demostres com? Amb el contracte B de l'agent de vendes que et representa perquè ho porta en catàleg i li ha col·locat a la tele, o de l'agent de vendes que ho ha col·locat si fos cinema, un documental per cinema, o la plataforma internacional que te l'ha passat fora del teu país, o sigui, no serviria Filmin en aquest sentit, per dir alguna cosa. Sí que serviria, en canvi, la gent associada a EuroVOD, és a dir, Universiciné, per exemple, a Bèlgica, que és partner d'EuroVOD, és a dir, és un dia, sempre que s'hagi vist fora, això és la contracta per una banda, i el proof de theatrical o broadcasting, really, és a dir, que no és només un contracte firmat entre tu i jo perquè ens coneixem, jo t'ho firmo i... no sé si has cobrat o no has cobrat, però no ho he passat de facto, sinó que he arribat a tenir algun espectador. Està bé. Aquesta és la prova. Sí, sí. Ai, em dius qui ets? Jo sé qui ets, però em recordes? Ho dic per la... Jaume Fargas, About a Bicycle. Correcte, About a Bicycle, molt bé. I... Hola, soc l'Eva Pauner. Sí, de quina empresa? D'Helena. Helena Producció. És veritat, certo, sí. Si és un curtmetratge, també serveix? No.
Ara en parlarem de la novetat que hem incorporat per curtmetratge pels productors, però com a producte per guanyar pempis, però no com a experiència elegible. Sí que et permet, evidentment, fer currículum per empresa. És a dir, jo estic convençut. O sigui, fem un exemple. El Juanjo, que ara li anirà molt bé, farà un reguitzell de premis amb Timecode. No pararà. Pam, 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 pam. Escolta'm, si torna amb l'Òscar, canviarà la perspectiva perquè ens farà buca insígnia perquè canvi la perspectiva del curtmetratge a Espanya, per exemple. I ens hi anirà molt bé, perquè el benefici serà indirecte. Serà un benefici d'ell com a premi, el curtmetratge donarà que dongui industrialment, però si això passés, que això passarà, el reguitzell de premis segur, pam, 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 canviarà la perspectiva del curtmetratge. Però ell, com a productora pròpia, si no té un projecte de llarg documental, que em penso que el té, i de llarg, a nivell internacional, no podrà demanar mèdia. El curt, per molt prestigi que tingui, no està a la base legal. Et poso un exemple perquè és casuística. Sí, en canvi, tothom intentarà, això que passa, no? L'efecte eco, apoyar projectes del Juanjo. Hola, què tal? Hola. Sí, te presentes, jo te conozco, però sí, l'audiència i la càmera també. Hola, Jorge Patiño, de Motion Pictures. Alex, yo estoy presentando una solicitud de largometraje de animación, pero no he producido anteriormente un largometraje de animación, sino que he producido una serie de animación. ¿Cuenta igual? Perfecto. Una pregunta perfecta. Antes sí que te obligaba que fuera puente idéntico, ahora es, no ponen difícil, pero no tanto. Entiende que las empresas están cambiando, que el modelo empresarial también cambia y que, por tanto, se nutren de nuevos talentos y que la línea editorial de una empresa debe ser cambiante continuamente, adaptándose al mercado y, por tanto, no pueden solo hablar de un género, sino que las empresas hacen según les son como permeables. Hay gente que lo tiene muy claro, ¿eh? Es decir, Ken Loach hace un tipo de Ken Loach. Pero se entiende lo que quiero decir. Puedes venir con una trayectoria y puedes ir para otra. Es decir, en tu caso es claro, porque tú además tú sabes de animación, pasas de un formato a otro. Vale, gracias. No hay problema. Siempre y cuando cumpla que tengas esa proof firmada entre el 1 de enero de 2014 hasta la fecha de solicitud. Había una, porque sí, dispara. Yo... Hola, ¿qué tal? Hola, Àlex. Laura Collado, de True Day Films. És que jo volia una clarificació, perquè has parlat de, com a prova de difusió internacional, contracte amb Sales Agent, sí. Però llavors hi ha la prova que efectivament s'ha passat en algun lloc. Quina és la prova de... que realment s'ha passat? És tutti colori, perquè la part contractual és bastant més fàcil, perquè sí. Tu pots portar des del contracte signat fins a l'últim sales report que t'han fet que vagi caient. Si és un bon agent de vendes, t'ha d'anar trimestralment sí. Liquidant i va caient com contagontes. La gent de vendes hi ha de molts colors, eh? O sigui, te pots trobar els que ho fan bé, t'ho fan malament, gent que arriba tard, gent que et cobra per tot i per tant al final, com els bancs, no et queda res. Però això com a document que és el que t'interessa per mèdia et serveix. Vale. Però el que volen realment també és el pantallazo, la pàgina web, la programació, la carta de l'emissora conforme ho ha passat amb el dia i hora. D'acord. Una prova contundent que ha hagut un release. Vale. Que no té res a veure amb el contracte. Okay. Inclús el contracte podria ser costo cero. Mm-hmm. Okay. A vegades el truc és aquest. A vegades és, hosti, algú m'ho passa perquè m'ho passa gratis. Mm-hmm. Hi ha teles que actualment si tu li dones un bon preu o quasi zero, tu pot arribar a passar, perquè com que tenen pressupostos molt ajustats, però, hosti, si la cosa està bé, t'ho passo gratis, també espanyola, ho pot fer, sí. El Clan TV, per exemple, sí, tu pot dir, si m'ho passes i m'ho dones gratis, m'agrada, ho valoro, però a tu t'interessa proof of release, però també t'interessa tenir un contracte firmat. Bueno, que sigui, saps? S'entén? Les dues coses. Sí, si volen que estiguis en el juego, sigues en el juego. Ja m'agrada, que bé, esteu animats, eh? Sí, pocs i bons. Eftimia Zimbragaki, de Gris. Hola, Video. Què tal? Gracias, muy bien. Bueno, sabes, me disculpo contigo, porque además te estuve buscando para darte respuesta justamente a esta pregunta de Proof of International Release. Fue muy a último momento, entonces correcto, reconozco que puede ser. Correcto. Por... Además, yo he buscado en mi factura telefónica las llamadas perdidas que hice a tu número de teléfono. Hostia, no digas eso. con lo cual, cuando desde media a Bruselas me pegan la bronca, diré...
No. Yo no dije nada. No. Adelante. Es que ella té un projecte, se puede contar, ¿no? Està en resubmission, això ho veurem també. Quan traieu molt bona puntuació, a partir de certa bona puntuació, que us han dit, es que sois muy buenos, pero os habéis quedado en las puertas. Si us ho permet el calendari, sempre és interessant tornar-se a presentar. Perquè, és clar, val la pena intentar-ho si el calendari us ho permet. I és el cas de la companya. Adelante con tu pregunta. Sí, bueno, nosotros, pues justamente el cambio de la normativa nos pilló... Yo os lo advertí, ¿eh? Cuando viniste a verme a la oficina, sí. Te lo advertí, dije, eso está perfecto para la resumición hasta ahora, pero con esta nueva regla de juego, sí. Incluso los que jugaban fuerte por un tema de contenidos bonitos y de estrategias, al no tener la prueba anterior, ¡hostia! Entonces finalmente pues presentamos, nosotros presentamos, yo no sé si será elegible, todavía no tengo noticias, pero es posible que no. Nosotros en este caso presentamos con contrato de distribución, pero de una película que no estaba, o sea, estaba en release apenas, entonces no se ha vendido todavía nada. Uh-huh. Y éramos minoritarios, o sea, somos minoritarios. Entonces el contrato estaba en nombre de la otra productora, la mayoritaria. Y el caso era, ¿podría eso servir? Sí, porque tú ya has justificado que eres, con pleno derecho, si se acepta, que eres minoritario de ese proyecto. Se acepta, está regulado. Es decir, las bases me las he traído, ¿eh? Primer consejo para todos, los que me conocéis y los que no me coneixeu, ¿eh? Llegir tots els papers. Ja és que fa molta mandra, ¿eh? I estic fent això i a mi no importa, i ens veiem a l'oficina i em truqueu i fem els mails i tal. Però llegir és importantíssim perquè moltes de les coses estan explicades perquè justament la comissió el que vol és manos limpias, és a dir, que tot estigui jurídicament parlat. Efectivament, com tu ja has demostrat que eres minoritària, de pleno derecho, ja lo tienes. Entonces, puede ser que... Efectivamente, tú tienes derecho en la parte minoritaria de ese contrato de distribución. Entonces, que se ha firmado, que todavía no se ha vendido nada, pero que está firmado. Sí, que esperas que vayan cayendo los dineritos. Uh-huh. Ahora lo que te falta es la prueba, que preguntaba la compañera, sí, Laura, de release. Acabas de vender la previa. Sí. Otra pregunta muy similar. En el caso nuestro ahora, también hacemos parte, también minoritaria, de un documental entre nosotros e Irlanda, pero tenemos el 15% de este proyecto, que siendo, digamos, según el convenio... ¿Con qué país lo haces? ¿Con qué país lo haces? Con Irlanda. Y este, digamos, es un proyecto que ha tenido mucho reconocimiento. Se llama In Loco Parentis y ahora estaba justamente este fin de semana en Sundance. Entonces pensamos que va a tener muy buenas perspectivas. Igual, mismo caso... tenemos un contrato con un distribuidor, pero no hay ventas. Para, no sé, pues puede ser que para abril tengamos ya algo. No os confundáis, pero... que no haya ventas o que las ventas sean paupérrimas no afecta a que esté firmado. Lo que pasa es que hay un operador, sí. Un distribuidor que ha firmado. Pero no hay, o sea, release que... Que no haya ventas, no pasa nada. No pasa nada. Que haya ventas con poco dinero, no tiene otra perspectiva, puntúa por otro lado. Pero no tiene que ver para elegibilidad. Vale. Habéis firmado con un distribuidor. Sí. Eso es lo importante. Lo que tienes que asegurarte es que después, en el periodo de vigencia, hasta la fecha solicitud, o sea, el día antes de la solicitud, sí. Se ha emitido o ha habido un pase comercial. Emitido por televisión o pase comercial por cine. Antes de la fecha de la Correctamente. Solicitud. No vale festivales. Base comercial. Pues eso, que no lo sabemos. Claro. Pero en ese caso, o sea, además se complica más porque siendo minoritarios con el 15%, digamos pero no digas que se complica por ser minoritario. El minoritario ya te lo he arreglado. Tú has demostrado con un contrato de coproducción que tienes un 15%. Sí. Eres minoritario y más títulos de crédito. Da igual, ¿con quién? Lista. No lo digo evidentemente, por si el producto es europeo, porque aquí voy más lejos. Si esta minoritaria no fuera con Irlanda, fuera con Colombia, ese 15% que tú tienes, mec, ya no lo ven tan claro. ¿Por qué? Porque es un país fuera de la Unión Europea, tienes un 15% solo, entonces se le aplica, entonces van a pasar al test de el contenido, cuántos profesionales están implicados, cada uno que puntúa esa europeidad de contenidos, que se aplica el acuerdo de coproducción multilateral de Eurimage, firmado el 85 con grandes renovaciones, etcétera, donde el mínimo por ley es 80-20. Si es de fuera de Europa, se permite hasta un 30. Más de un 30 para un país fuera, ya
le aplican la escala. Vamos a ver si esto es europeo. Pumba. Director, actor, lugar de rodaje, lugar de laboratorio. Y hay que pasar el test. Si no se pasa, te tumban. Por eso la diferencia. Como es Irlanda, y tú demuestras que tienes un 15%, con el contrato, adelante, ningún problema. ¿Sí? Sí. Perfecto. Lo digo para hacer el problema más pequeño. Sí, no. En el caso de la anterior submission, no tenemos ninguna prueba de emisión. Claro. ¿Más preguntes? Nois, que se'ns tira el temps a sobre. Jo crec que, de tota manera, estic molt content perquè som poquets, però la cosa va agilitzant. Hi ha hagut quatre preguntes molt interessants, a més, reals. Vull dir, de les de Frequently Asked Question. Escala de punts, en què ens movem? Escala de punts, jo us he dit 100 punts, 50 artístics, 50 estratègies, i aquests són els punts addicionals que ara, per la convocatòria que us estic fent promoció, que es tanca el 20 d'abril proper, ens hi juguem. Que són, si són països petits, tenen amb igualtat de condicions 10 punts extras. Si són països mitjans, de mitjana capacitat de producció, tenen 5 extras. I si el vostre projecte, independentment del país d'origen, està intended per a una audiència de juvenil o infantil, teniu 5 punts extras. Per tant, el màxim que podeu arribar a treure és 115. Que no és el cas espanyol, el màxim que podeu arribar a treure són 105. Això vol dir que si amb una collita que vagi molt forta de puntuació, amb igualtat de condicions, pues un lituà us passa per davant, i sobretot no us preocupeu pels lituans, que abans feia molta pupa, ara ja no, el que fa pupa són els mitjans. Bèlgica, Escandinàvia, Dinamarca, són veritablement els que fan mal pels projectes catalans. Normalment els catalans van intenten anar armats a nivell de producció, de finançament. Fins ara he parlat de single project, però com que estic aquí per aprovitzar el temps i us vull donar novetats, amb slate funding, la majoria de vosaltres aquí no teniu tamany per anar a slate funding. No perquè no el tingueu a nivell artístic, sinó perquè no el tingueu a nivell de capacitat operativa financera. El paquet de projectes és per quan demaneu més d'un, que feu de 3 a 5 projectes. Les condicions de elegibilitat són bastant més complicades, però la novetat que us volia també donar més diners, de 70 a 200.000, és, i això va pel... Bastian Films, no, la nova nomenclatura de Bastian Films és... perdó? Thank you. Hasta que no haga l'intro, caduco, gràcies. Per qui una part de la seva branca de negoci fa curtmetratges. Finalment, s'han donat compte que cal linkar la gran indústria que fa Slate amb el nou talent que fa curtmetratge. Per la convocatòria actual, de la qual estic again fent promoció pel deadline del 20 d'abril, en la convocatòria de Slate, que se tanca d'aquí una setmana, per això us dic que no em preocupa, però que ho sapigueu, si sou un nou talent i voleu acudir a productores o per l'any que ve, etcètera, hi ha, en el paquet de projectes podeu demanar de 3 a 5, i a més, un projecte extra, és a dir, 3+1, 4+1, 5+1, que pot ser un curtmetratge directament fet per nou talent emergent que no hagi fet cap llarg comercial ni res comercialment, i els diners van directament a la producció. És a dir, feu un paquet de projectes de development i a més demaneu 10.000 euros extras que van directament a la producció amb un calendari diferent per potenciar un curtmetratge de talent emergent. Em sembla interessant perquè és una manera de que es posin les piles per connectar amb el nou talent. Una de les coses que persegueix ara la comissió és que el sector audiovisual, de la mateixa manera que s'està treballant per les noves audiències, tampoc tingui un old model, molt old model, sinó que aquest old model estigui connectat en flux permanent amb el nou talent que treballa d'una manera transmèdia i cap a altres direccions. I per tant, li sembla bé que el curtmetratge, que sí que és apoyat a nivell promocional en festivals de cine, que és B2C, no ho està a nivell industrial. Per tant, és un gesto que em sembla... Qui fa curtmetratge ho pot... El que passa és que només ho pot fer qui presenta un slate. Per tant, perquè ho demanen que sigui gent que té capacitat operativa. Pum, pum. I llavors què s'entén? Un curtmetratge es defineix, ho dic perquè tothom estigui on the same page, eh? Això perquè vosaltres feu efecte multiplicador i ho expliqueu als col·legues, eh? Escolta, m'he enterat que per fi té curtmetratge mèdia. Un curtmetratge es defineix com una obra audiovisual completa d'animació, de documental, de creació o de ficció, amb una durada màxima de 20 minuts. Queden excloses les prèvies, les publicitats, les pilots, els trailers, els teasers i les demos. I talent emergent, això és molt important.
Es defineix com escriptors, directors, productors o altres membres de l'equip que han adquirit una certa experiència professional i han fet un treball a un cert nivell, com per exemple pel·lícules d'estudiants o autofinançades. Després d'haver atret alguns professionals de la indústria, festivals o atenció del públic, però que encara no han dut a terme una obra que hagi tingut distribució comercial. Ho dic perquè diferenciar qui teniu entre mans quan avaleu, o en aquest cas, si veniu de single, quan tingueu projectes per presentar amb un productor més gran. El calendari, això no està aquí, però ja us ho dic si m'ho pregunteu, ja no s'aplica allò de que deixar un període de finestra de 8 mesos de development abans no entreu en producció. Podeu demanar l'slate amb els 10.000 euros extres pel curtmetratge que heu presentat amb la vostra documentació i quan vulgueu ja podeu rodar el curtmetratge perquè són diners de la producció. També et diuen que no es vegi claríssimament que són diners que van a la producció, sinó que són diners que van a tot el packaging del curtmetratge. És a dir, que el puguis desenvolupar, que el puguis fer pospo, que puguis, és a dir, que no sembli que és que per mañana ja ruedo. Pum, pum, pum. En el vostre cas ja escolliu el single project, hem comentat tot el temps, comprovar la sol·licitud, sobretot no en feu tard, els helpdesk. Aquesta pregunta no l'he fet als companys, perquè ja has anat per uns altres costats, però jo hem fet aquest resum que em semblava que era important tret dels do's and don'ts que ens recomanen, com escriure bones estratègies. Sigueu específics, sigueu concisos, fonamenteu, sigueu coherents, feu plans A i plans B. No sigueu tímics en expressar el vostre DAFO particular. Donar màxim de detall de quién, cómo, cuándo, por qué, cuánto. Sobretot, mireu els criteris de concessió de les bases i feu resubmission si heu quedat molt a prop de la puntuació. L'oficina està per ajudar-vos en funció de la valoració que us hauran donat si us han tombat en la visió anterior. Si sobre 100 heu tret 50, home, no feu resubmission. Si sobre 100 heu tret 80, 83, 87, 79, depèn de quina sigui la línia de tall, val la pena reintentar-ho si us ho permet el calendari de producció, perquè igual l'embaràs va pel seu costat, està molt anticipat i ja media fa tard. Si encara està fent xup-xup, tornar a demanar media, el calendari us ho permet, doncs us pot anar bé. I aquí és on us volia comentar que tenim la guia dels experts. Dintre de tot l'amalgama de documents que us podreu trobar a la nostra pàgina web, tenim el que, i moltes vegades la gent no el llegeix, és la guia pels experts. Per una banda, us faig un pop-up promocional. Si creieu que compliu els requisits, hi ha una convocatòria oberta fins al final del 2020 perquè qualsevol de vosaltres que compleixi els requisits pugui ser expert de la comissió. Això és arma doble filo, perquè si tu tens els requisits però igual ets un patata i la comissió no se n'adona, estan entrant patates a valorar projectes de gent que és molt bona. Però per altra banda, té la part bona, que si tu no ets un patata i no tens projecte i compleixes els requisits, quan estàs a la comissió et permet veure molts projectes, que evidentment no són espanyols, perquè ho hem dit que no toquen els espanyols i que no hi ha cap relació, i aprens molt de com presentar els projectes i veus molts noms i molta agenda, i a més et paguen. Per tant, tu, en la teva internacionalització com a professional, també creixes. És un banc de dades, sempre recomano que us apunteu, si compliu els requisits, curriculars, idiomàtics, i a més perquè ens interessa tenir especialistes espanyols, perquè això fa que indirectament hi hagi lobby. S'entén? Per tant, aquest expert, una vegada et treuen del bombo, la comissió detecta de seguida, en un període de 7 anys et poden trucar com a molt 3 vegades. Vull dir que tampoc és que truquin cada any, perquè tenen un bombo de molta gent. Bum, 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 quin està disponible, perquè molts tenen projecte, molts altres estan ocupats, altres tenen relació amb llavors, no sempre hi ha la gent disponible que ells volen, i sobretot gent que parli l'idioma, per allò que dèiem que parlin els idiomes. Si de repente un dossier està de dalt a baix amb lituà, em consta que costa trobar especialistes que parlin lituà. Trobar un especialista d'animació lituà que estigui disponible, perquè la indústria de cada país és la que és. Però un dels molts documents, com deia, que hi ha a la pàgina web, hi ha aquesta guia que moltes vegades no us mireu, que és la que es troba l'expert quan el fitxen, que el treuen del bombo. Llavors li diuen, miri, vostè rebrà els dossiers quan vingui a Brussel·les. Li duran la fitxa on ha de valorar
el que diu les bases, l'estratègia de development, la seva de finançament, la de marketing, la sostenibilitat, l'impacte, la distribució, el valor artístic del crew and cast foreseen pel projecte. Què li puntua? I li dona les regles de com té que puntuar. Per tant, llegiu-vos aquest document perquè si fóssiu experts, tindríeu que valorar el vostre projecte sota això. Per tant, si hi ha un aspecte que n'heu rellenat, heu de puntuar els números, allò com sobresaliente, 9-10, notable, 8-7. Aquí et diu, si no hi ha evidència del que s'està responent, li posa 0. Per tant, no deixeu res que no tingui evidència. El que vull dir és que feu l'exercici d'omplir la sol·licitud i després us mireu la sol·licitud amb aquests ulls. I vosaltres mateixos us feu, us poseu el termòmetre. I això, us mireu la temperatura i veieu com de lluny esteu, si heu anat amb temps, si m'heu vist a mi, si el projecte veritablement té European Appeal, totes aquestes coses us heu de preguntar per... El Pasqual ho fa molt bé, dirà el que vulgui, perquè clar, és que ell porta molts anys... Ell és una persona molt humil i no ho diu. Ell es pot permetre el luxe d'anar tard, però és que porta anys i anys fent producció. Per tant, una cosa que no ha dit, ho tenia que haver dit jo quan s'ha avalatat, és que, com quedarà gravat, ho veurà i ho agrairà. És que ell s'ha fet un exercici que a mi m'han ensenyat quan estudiava imatge i so, que és fer el desglosse de guion. Et pots equivocar, i més quan estàs en development, perquè quan la pel·lícula és per producció és molt més fàcil, perquè com que sap, depèn d'un pressupost, que és el que és, doncs amb això has de fer, o sigui, no pots estirar-te més. Però quan estàs en development, encara estàs muntant el pla de finançament, tu has de saber veure la visió aquesta compartida, què costarà cada cosa amb temps i diners, és a dir, el desglos. I amb això, ell té la mà trencada. Per tant, a l'hora de puntuar la coherència del pla de finançament i de les coses que s'han de fer, suposo que es va notar, que va saber posar quadre en el Rudi, que portava la part artística, i per tant, i això és el que us demano, que feu l'examen amb això. Pum, pum. Tum, tum. Això, que sigueu europeus, pum, pum, pum. La durada, el mínim que sigui de 60, pum, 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 que sigui de... Els diners, l'UMSUM, el concepte de l'UMSUM el teniu clar, allò no us demanen auditoria, tanto alzado, tope 60, yo le hago confianza, me ha gustado el proyecto, le doy 60.000, si es un documental le doy 25.000, y si son largos de más de 1,5 millones, le doy 50, y si no, si es menos de 1,5 millones, 30. Sempre és un cofinancing, aquest concepte de cofinançament amb la Comissió Europea, l'altre 50% ve de les vostres fonts, que poden ser públiques o privades, els calendaris, ara ens enfrontem el deadline. Els resultats d'aquest novembre sortiran juny, l'última primera setmana, no em vull comprometre, aquí et diuen resultats, període d'avaluació desembre-febrer, informació als solitants, setembre, aquí s'han curat amb salut, ho han fet bé, setembre, segon termini, i el primer març. Sí, molt bé. Helena, produccions, preguntant. Una cosa, els experts tenen accés als... Per exemple, si jo faig una resubmission, tenen accés al dossier que jo vaig enviar abans? Bona pregunta, excel·lent pregunta, brillant pregunta. Aparentment, jo em vaig barallar des d'un nivell tècnic quan parles amb les senyores que t'has de portar bé a l'agència, que tenen més rango, i aquests es barallen amb els polítics de turno, que van canviant, que estan en el comitè de mèdia, que decideixen long term, no, i que per nostre va l'ICA, perquè clar, és Espanya. Tot plegat, jo em vaig barallar molt, i clar, el sentit comú et diu que clar, si tu t'has presentat i t'he puesto un 8, però la línia de cort era 9, t'he suspendido, i clar, tu te presentes, el normal és que tu tinguis present que tu tenies antes un 8, perquè el punto de partida no és 0, el punto de partida és un 8, no? Doncs no. Ho hem reivindicat, ho hem demanat, i la resposta és, com que la convocatòria és anual i tothom ha d'estar amb igualtat de condicions i per protegir la igualtat de condicions de tothom, te n'enteres després. És a dir, es fa l'assessment sobre projecte i així tothom parteix des del mateix punt de sortida. I després és quan es recorda, si tenen a bé, ho fa la senyora a la qual entenc que porta bé, el de l'agència, que recordin, això no estava abans, però ho han demanat, i finalment se'ls recorda que fulanito, menganito, fulanito, han fet un resubmission. Perquè vulguin, si volen, ajustar peces, però no estan obligats. I això és veritat. Llavors, quan ho repenses, té molt de sentit. Perquè pel que no ha fet resubmission, que surtin en posició de pole position, també és una putada. Tenint en compte que l'expert és diferent.
I també no és just per l'expert, perquè llavors l'expert, que és el que ens van dir, ve condicionat. Llavors ho van estar valorant i vam aconseguir, això sí, que se'ls comuniqués després, perquè abans no era. Abans jo he tingut algun cas molt desagradable en el qual la segona vegada entre menys punts. I clar, nosaltres, ah, veus? Sí, sí. No recordava, era un altre cas desagradable, aquest no el sabia. Era com killer, no? Què li dius a l'usuari? I ara aquesta és l'explicació. És coherent, eh? En el fons, si ho penses bé, és coherent. Sí, no sé què és pitjor, que si ho sàpiga. O sigui, realment, a vegades és millor que ho miren de zero i ja està. Per bueno, perquè, el, perquè ara ells s'escuden en que és la collita. O sigui, el panel ha decidit que de los otros hay otros mejores. I amb això ja tapen boques. Clar. Tu et quedes amb la millor valoració. Sí que és veritat que no pots condicionar l'expert. O sigui, tu no li pots dir al nou expert, com que van canviant, que t'he dit, en un període de 7 anys no repeteixen, no pots condicionar. No li pots dir, és que això és bo, saps? Això ho pots fer amb el projecte acabat, no? Quan un crític et diu, vagi a veure aquesta pel·lícula perquè ha anat a Sundance, i tu com a espectador te'n refies. Però en un projecte de development, jo ho voldria, eh? O sigui, de fet, quan tens un projecte bo i te l'han tombat, no hi ha res pitjor que pensar que t'has quedat a les portes i que en el següent hi ha el risc que et puntuïn pitjor. Bueno. Merci. Us he suggerit alguna altra pregunta? Sí? No? Vale. Aquí, com sempre, no em vull repetir, en els que ja heu vingut a sessions d'aquestes, com es deriven en l'escala de punts, el 50 artístic i les altres són estratègies. Això ho teniu a les bases, us ho puc explicar, ens veiem a l'oficina, us ho explico, amb els projectes, dels punts extras. Aquí està, en el PowerPoint que us trobareu penjat, available, quan acabem la sessió, què entenen a dintre de cada punt i què és el que heu de vigilar que contesti la pregunta. I ara, el pas previ, treure-us, això és l'ABC, eh? El portal ECAS, el Peak Number, això us sona? Us explico xino o no? Us sona tot això, no? Eh? Si no teniu el Peak Number, no podeu treure una sol·licitud, no podeu omplir-la, heu de tenir el registre mercantil amb l'època correcta, és a dir, va ser una empresa que porti com a mínim un any de vigència en l'epígraf productor audiovisual, si no, no sou elegibles, abans de la sol·licitud. Per tant, si entregueu el 20 d'abril, doncs que estigueu fundats des del 21 d'abril del 2016. El Peak Number us permetrà acudir, bum, bum, bum. És un codi únic, forever and ever. No us preocupeu, perquè això també hi ha un altre manual, eh? El How to Apply. Els anexos, aquí és on deien la parte bonita, el dossier bonic que us havia ensenyat la Valerie, va en aquest anex de 10 megas. Aquests 10 megas reuneix aquests 4 anexos, que és, ara han desglossat la part de la trajectòria de l'empresa, que és el CV de l'empresa. La creació de jurada és un document que us dona haver sido niños buenos i no tot el que decís és verdad. I formulari de pressupost. I aquí, a l'annex 1, és on us ho heu de currar. Aquí és on el dossier que heu vist de la Valerie ha adaptat al vostre projecte. No esperar al darrer minut. Pum, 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 pum. I això és mireu sempre quin correu electrònic heu col·locat com a persona de contacte. Aquí no faran cap link amb el correu del portal ECAS del Peak Number, que això és una altra cosa, és la persona de contacte de l'empresa. Que pot, a més, té, si sou grans, són diverses persones, si sou petits és la mateixa, té el representant financer i el representant legal, LEAR, Legal Representative. No aniran allà, si tenen dubte, perquè això és una altra cosa. Això, per aquest Peak Number, permet agafar sol·licituds per plaques solars, també. No, aniran al contacte del online, i si està equivocat, no rebereu a la cursa de recibo, i no rebereu res, i estareu incomunicats. Per tant, és l'última cosa que heu de repassar. El hotline, si teniu problemes, si no espereu a les 12 de l'últim dia, feu-ho abans, perquè només que hi hagi consti per escrit que ho he intentat i heu tingut problemes, esteu dintre. Si ells no saben que ho he intentat, esteu fora. Si llavors no us queixeu, a les 12:05 la línia es col·lapsa. Aquí es faig unes mil estadístiques sobre els projectes presentats i el ratio. Es van presentar el 2016 807 projectes amb els dos deadlines, que corresponen un 56% a ficcions, un 30% a documentals, això tinc que llegir-ho, clar. Animacions, un 13%.
un 6% només és considerat no elegible per aquest problema de no tenir la prova de distribució. Aquest primer any, com que és un any de canvi, haurà molts no elegibles que hauran intentat demostrar la prova internacional, perquè o no, no ho sabien, no s'han fixat, etc, etc, i pot ser que ja augmenti aquest número per un problema d'any de canvi. El públic jove, un 20% estan dirigits a públic jove. Essencialment els punts extres de públic jove abans anaven a animació, però en aquesta convocatòria, i és la gran novetat, una altra novetat que no us he comentat, és que s'han donat compte que era obvi que la immensa majoria de projectes que van a públic juvenil van al saco d'animaciones. Pot haver-hi documentals juvenils i infantils, pot haver-hi ficcions, també, bastantes ficcions, però el gran pack va a animació. Per què premiar dues vegades a un país petit, un país que té més coproductor i que sigui infantil dues vegades? No. Els 5 punts de públic infantil i juvenil només s'otorguen si és documental o ficció. Implícit va acabar, va amb animació. Per això la línia de tall d'animació enguany baixarà. També hi ha menys projectes, costa més de finançar, eh? Pum, pum, pum. Llavors veieu aquí, rebudes 807, seleccionades 123. O sigui, és el ratio, estem un de cada 6 aprox. De les seleccionades, pum, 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 això ho tindreu, vull dir que és, totes les animacions seleccionades van rebre, això l'any passat, però ho han canviat, eh? Per això, totes les animacions seleccionades van rebre els punts automàtics de públic jove, clar, s'han donat compte, fora, estàs premiant 5 punts extras, això, allò que ja tenia la comparativa, no? La comparativa del Medem en França es queda fora i el polaco lituà fent animació en flash tot guanya no per qualitat sinó per punts extras. Els documentals creatius, dos d'aquests documentals creatius, és que el documental costa que sigui per públic jove, dos eren per públic jove. I d'aquests 30, o sigui, veieu, eh? Dels seleccionats, 33 van rebre els punts automàtics per país d'origen. Déu-n'hi-do. 66 ficcions, de les quals 52 eren país d'origen. Ho veieu, no? D'aquests 52 van rebre algun bonus, o 10 o 5. El públic jove per gèneres. Això es podrà penjar, eh? Vull dir que no... A més, late funding ho salto perquè no us aplica a vosaltres, però us he de dir, com a línia general, no us aplica perquè us falta capacitat d'operativa econòmica. Amb tot el respecte, però si us demaneu 200.000, heu de tenir 200.000 pel vostre costat. Això vol dir que no tothom pot demanar aquests 3 o 4 projectes. Llavors, amb quant al... Amb late funding no ho he fet, però era per dir... això que us quedi com a concepte per que us toqui, que amb late funding hi ha més chance, perquè de cada 2 un surt, estem amb 56% d'èxit, per tant sí que hem de construir una petita mitjana empresa que per situació conjuntural espanyola costa per crisi, però perquè hi hagi un teixit que permeti que hi hagi empreses mitjanetes que puguin aplicar amb 3 projectes. De 124, 8 no elegibles, van sortir 74, jo crec que un 60%. Jo amb algunes empreses espanyoles, catalanes, els estic fent com de teràpia, però clar, el problema, again, és que la prova d'elegibilitat no és un treball, sinó 2 treballs, i no en un territori, sinó en 3 territoris. Per tant, no és només els 200.000 que tinguis al teu compte, més feina, sinó sobre les proves de distribució. I això, encara que us sembli que hi ha gent que ho té, no és tan fàcil de trobar. Les dues coses, eh? La prova de release i el contracte firmat. De 2 treballs a 3 territoris cada un. O sigui, són en total, si no m'he parat de comptar, són 12 documents. Pot ser de tot el món, eh? Tot el món. Tot el món. Tot el món. I a més, amb la gran cosa que si aconsegueixes un gran operador que et justifiqui diversos territoris amb diferents ingressos per cada territori, ja ho tens. Clar, perquè va per territori, clar. Sí. Doncs, preguntes. Sí, ho tens, tu l'has explicat. Vols el micro perquè he gravat, perquè és una frequently asked question? No, només això, si per exemple una websèries o projecte transmèdies o realitat virtual, 360... Tot tu el que estàs fent és el contingut, el development de contingut. El que no es dona suport és a curtmetratge.
O sigui, tu no pots desenvolupar un curtmetratge a no ser que estiguis en el slate funding i vagis a producció, que és una, que ho hem explicat, que és novetat. Tal com està el single project, que sou la immensa majoria de vosaltres, pots demanar per sèrie de televisió una o una sèrie, una peça acabada, o sigui, un producte de televisió, de ficció, o una sèrie. Pots demanar un documental o una sèrie de documentals per televisió. Un documental per cinema. Pots fer una anime movie, sempre i quan tingui la durada X, o una sèrie d'animació per televisió, com el company. Pots fer una ficció, l'habitual, i dintre de tot el que aquest camp que en un moment Media va denominar continguts alternatius, després va passar a interactius, i finalment, ara, el que vol és el contingut, contingut que tu puguis justificar amb les estratègies que tenen els operadors que te'l portaran a bon terme a nivell europeu o internacional. Llavors, un documental interactiu? Sí. Pots presentar un webisode? Sí. Sempre i quan també ho linkis amb una estratègia 360 d'altres coses. Perquè que tu vas apoyar el development. El que vols és que et millorin el guió. Que et facilitin l'accés al finançament viatjant per Europa, podent anar a formar-te. Perquè aquests són els elements que tu col·loques. Escolti, jo no trobo guionista per webisodes. Vull formar-me a Londres. O vull anar a un mercat d'especialitat en realitat virtual. De noves narratives per realitat virtual. Perquè el que penso fer és fer una cosa 360 que té una pota central que és l'experiència amb l'Oculus. Tu ho expliques. És el contingut, el veus? I per tant, evidentment, en aquesta cosa filem prim, hi ha un tema que sí que t'aplica, és que l'experiència vivencial de l'usuari té que tenir una durada determinada. I això es delimita. Està explicat a les bases, eh? O sigui, no pot ser una experiència vivencial de 5 minuts. La versió experiència vivencial, d'acord, inclús el que apoyen a tenir un storytelling. Amb realitat virtual, per exemple, i en realitat virtual, ull, perquè tu has de diferenciar si és contingut en realitat virtual o és una realitat virtual que toca el videojoc. Però llavors, si no ho veuen clar, l'ajut per tu és videojocs. S'entén? Perquè videojoc ha d'estar desenvolupant molt fort el tema del videojoc en realitat virtual. Això és una manera, però el contingut i l'experiència i el timing ha de ser adequats a la convocatòria. Jo ho veuríem a l'oficina, eh? Jo puc entendre que estigui treballant de manera experimental a costos molt alts i poc rendibles documentals interactius amb realitat virtual, clar. Perquè tens tota la documentació, per tant, costa molt de produir esfèricament, però estàs fent realment una experiència interactiva amb Oculus, sí. Més? Senyor Patiño. Compatibilitat quan ens ajuda al desenvolupament, per exemple, ISEC. Perfecte. Sí, sí, absolutament. No tiene... Esa ayuda supranacional es una frequently asked question. Sí, repite la pregunta, por favor. Incompatibilidad con otra ayuda al desarrollo. Respuesta. No hay ninguna incompatibilidad con las ayudas del ISEC. No, ese es el ABC. El ABC de los proyectos que siempre recibo. O sea, la mayoría de gente te viene con TV3 y con ISEC. Pero quiero decir que estamos en una fase para que arranque el proyecto, tampoco estamos hablando... Pero la gente va conform con los dineros locales, que son los proyectos habituales. Mejor, cada vez se ve con mejores ojos, que tú hayas buscado un coproductor, que hayas visto forcejeado con un agente de ventas que te ha hecho un plan de distribución tal, ¿no? Posibilidades, que te ha hecho un recorrido de festivales, que haya visto en papel, se ve bien... Números que no salgan estrictamente de la zona de confort. Que ya no es zona de confort, por otra parte. ¿Eh? Pero sí, sí, compatibilidad total. Y si por ejemplo, si yo tengo un proyecto de largometraje animación y tengo intereses de territorios de baja puntuación de media, o puede ser Hungría o Lituania, ¿eso no me va a otorgar a mí mayor puntaje? No, porque el desarrollo lo presenta quien tiene, y lo repito porque voy tan deprisa, quien tiene los derechos de autor sobre la obra y es el productor mayoritario del desarrollo en ese momento. Uh-huh. Después tú puedes ser proyecto minoritario, ¿no? Vale. Es decir, Rudy, por ejemplo, él ha presentado la ayuda. Yo ahora ignoro cuál es el reparto final entre Italia y... Debería saberlo, ¿eh? Pero no. El reparto final entre Italia, pero sobre todo el reparto entre los tres españoles. ¿Cuál es el grande? No lo sé. A nivel de poseer IP. Pero el que desarrolló como mayoritario es Rudy, que tiene los derechos y es su idea y su proyecto.
Molt bé, esteu estupendos, eh? Us ho dic de veritat, eh? O sea, peloteo de ballerí per a mi, però jo hago peloteo de l'audiència. Poquitos i estupendos. Una pregunta. A veure, l'idioma amb el que s'omple el formulari i amb el que s'entrega el dossier i tot. Clar, jo, o sigui, sé que pot ser qualsevol idioma de la Unió Europea i tal, però realment ajuda a fer-ho en anglès? O jo crec que sí. Jo crec que sí. Sempre es fa mal de dir, perquè jo el que vull és que el productor estigui convençut que allò que escriu té la qualitat màxima que ha pogut obtenir en el moment de presentar la sol·licitud. I com que una cosa, la part artística, que no sempre depèn del productor, perquè hi ha molta gent involucrada, és una labor d'equip, el guionista, l'script editor, el director, les cartes, tota la part artística. I la part de producció, que la fa el productor, que potser la fa el back office, que té back office, aquella persona que sap fer subvencions, no sempre tothom té back office, les empreses no són tan grans, però al final... El sentit comú et diu, si vostè el que vol és produir i distribuir a nivell europeu i internacional, és de rebut que manegui el dossier de manera estàndard per bellugar-lo. Si Media és un dels operadors que va buscar, no me'l presenti en I am so happy to introduce my project because it's an incredible drama about a girl that is a widow in the World War II. Saps? És com, si no és assegut de fer això, fes-ho en l'idioma que controles. Si no, és com una carta de presentació, és una manera que però es pot... Es fa mal de dir, sempre es fa mal de dir, perquè sempre va, depèn qui tens davant i depèn qui més el projecte, i com... Sí, però és que no acabo d'entendre, o sigui, clar, si l'expert que... No, això t'ho contesto. La part artística no pateixis. La part artística, absolutament. Si encara no teniu clar amb qui coproduireu, seria desitjable, i perquè no teniu la versió definitiva de guió abans de signar amb el coproductor. O sigui, ensenyable pel francès o per l'anglès, que dirà la seva i farà una altra versió. Però bueno, si no ho tens clar, vés amb la que tens... No, que no sigui català, eh? En castellà. Clar, perquè el nostre idioma oficial, ells no tenen traductors per portar-ho a traduir, o si els hi cal. Com que és un del país, no haurà problema. Però tu no pots controlar que el del país sigui un català, per tant... Si és, per exemple, fer el formulari en anglès, però tant l'annex 1 com el guió... Això no em desagrada. No em desagrada. Si el primer dossier de venda que tens... com el que ha fet la Valeri, el tens en castellà, no em desagrada. No em desagrada. Però les estratègies, o sigui, la part obligatòria, no compliquis més, perquè estàs sol·licitant una ajuda supranacional. Però ho pots fer, és un idioma oficial, o sigui, no et dic que no, Clar, no, si l'opció hi és, però tampoc... Bueno, sí. Sí, sí. Més? No? Doncs ja està, no? El que us explico és purament polític. Feu el que pugueu, comuniqueu als vostres col·legues, als vostres caps de les vostres empreses, mireu-vos-ho amb estimació. Ara faré promoció d'una cosa que us interessa molt al sector audiovisual català, millor, no? És la consulta pública. Els programes es treballen amb molt de temps d'anticipació. Ara s'està reunint la Comissió Europea per treballar com serà el programa que dependrà. Ja veurem de quina direcció general, si serà més tecnològica, DigiConnect, o serà cultura, en el futur, en el proper Parlament, per debatre quants diners i si hi haurà programa Media d'ajuda a l'audiovisual europeu. Per tant, estem parlant del 2021 al 2027. Això, 2021 i 2027, correcte. Per tant, tothom està fent el mateix, tothom està corrents per preparar quants diners haurà a tota Europa per apoyar el sector. Jo n'he viscut tres d'aquestes. Per tant, en comencen a meitat del programa del septenni interior. I és contractant una empresa consultora que faci una gran promoció del que es diu consulta pública, oberta a la ciutadania, però oberta als professionals directament implicats amb l'ajut amb la qual va dirigit. Per això ho fan per tot. Fan per Erasmus. Per tant, envien això en format amb preguntes d'Erasmus, a tots els nens d'Erasmus perquè contestin el bé que els hi ha anat a fer l'Erasmus. I clar, el nen Erasmus està encantat i firma i ho envia la contesta. Solució d'això. Tenen molts indicadors de, o bien que hay un Erasmus, hemos de dar más dinero a Erasmus, pues el programa estrella donde la juventud europea se relacione a construir una Europa, bla, bla, bla. ¿Se entiende? En audiovisual es lo mismo, pero la gente le da bastante más pereza rellenar la consulta pública. Porque o no le dan la ayuda,
o se la dan y no está contenta, o se la dan y le da pereza, porque realmente el cuestionario es largo. Te pregunten muchísimas cosas y hay que responder, s'ha de respondre si us ha agradat, si no us ha agradat, què podíeu millorar, què veieu de futur que s'hauria de fer, què hauria de contemplar. És realment testejar amb els professionals què fa falta pel futur, perquè puguin debatre quines són les línies i quants diners necessiten per fer aquestes línies i aquests objectius, fixar el futur. Per tant, és consulta pública. És imprescindible, jo dic que visco la tercera, que ho rellaneu, perquè si no tenen prou enquestes, no haurà pressupost i no haurà ajut mèdia. I dona igual que us el donin a vosaltres o no. És que no hi haurà, haurà menys, haurà una altra cosa, haurà pues, ajudes a plataformes de digital, ajudes a que els projectes europeus entren a Netflix. Estic inventant, eh? Haurà ajudes de... Però no el development, no la distribució. Defengueu el que vosaltres voleu. Per tant, es tracta de sentir... I jo com a oficina també he de complir-la, i també he de complir el Francisco Vargas, perquè li passaré. Tota la gent tot qualsevol operador involucrat. De fet, la fitxa d'introducció és qui sou, què feu, si voleu que sigui de manera anònima, si voleu que sigui de manera pública, si voleu que sigui... tots vosaltres, pel fet d'estar fitxats aquí, rebereu això, el link, perquè ho ompliu. I us demano que ho feu. Teniu temps fins a l'abril, que ho feu des del bon punt de vista, si sou mitjans de comunicació, si sou productors, si sou tothom involucrat en el sector, si sou documentalistes, si sou freelancers, si sou... En fi, perquè, bueno, n'he viscut tres. L'última va ser terrible. L'última va ser terrible perquè em vaig trobar amb els números d'Erasmus contra els números de mèdia. Però és que és lògic. Si només donen diners a una autopista, només hi haurà un qüestionari d'una autopista. Si donen mils d'Erasmus, hi haurà moltes enquestes d'Erasmus. En mèdia és una qüestió de satisfacció. Moltes gràcies, companys, per haver pocs i molt bé, i us espero en la propera. La propera no crec que sigui per vosaltres, la fem el dia 28, #EuropeCall, de febrer, abans de Berlín, i és per ajuts d'Europa Creativa Cultura a la traducció de llibres, especialment per editorials. Fins la propera.